Avui tenim l'oportunitat de tornar al teatre principal d'Inca, que per molt d'inquers pues, és un espai d'enyorança, de sentiment, de carinyo, perquè moltes de les persones pues, han passat aconteixements molt importants a la nostra ciutat. A més, representa el caràcter inquer, l'any que ve, en els 14, farà 100 anys que aquest teatre se va inaugurar, i era pues, fruit de l'esperit inquer, de l'emprenedor, de l'empresari, de la sensibilització per món de la cultura, i sense cap dubte pues, edificis com aquests avui en dia desgraciadament se conserven molt pocs. Dins Mallorca, pues, el Teatre Principal de Palma i el Teatre Principal d'Inca són els dos edificis per excel·lència, edificis amb una arquitectura que denota pues, una època de molt d'esplendor, on les persones pues, de qualque manera ja començaven a estar molt sensibilitzades per les arts escèniques, músiques, teatre, cinema, i el que volia ser gent, pues, de qualque manera, és en un punt de trobada de ciutadans d'Inca, perquè tenim aquí darrere un cartell, un macrocartell, de la pel·lícula de Ben-Hur, i imagina't que quan va s'estrenar Ben-Hur pues, va ser una revolució social per la ciutadans d'Inca, per això pues, bueno, penso que totes aquestes vivències, totes aquestes generacions, el teatre principal és un edifici que té un valor arquitectònic, però que té un valor sentimental, un valor de carinyo, un valor d'estimació, perquè representa pues, una part molt important de la nostra història, i el desig de tots, i el meu com a val, és que ben aviat pugui ser una realitat i se pugui tornar a reobrir, de reestrenar en totes les capacitats per fer aquí pues, qualsevol activitat social, lúdica i cultural que demandi la nostra ciutat i la nostra comarca. Com veus, pues, hem fet una visita avui per valorar i poder comprovar la feina que està fent davant de la Sastre, que és la tècnica que en aquest moment pues, està inventariant tots els béns mobles que hi ha en el teatre, des de cartells, des de focos, extintors, les màquines projectores, diferents materials, butaques, cadires de diferents èpoques. Per això volem, de qualque manera, pues, tenir, ara que no han començat les obres, un inventari, una catalogació, restaurar tot allò que se pugui restaurar i conservar-ho com a patrimoni del teatre principal, perquè, com d'abans, és vivència de quasi 100 anys. Bueno, el que estem fent ara és realitzar un inventari de tots els béns mobles que hi ha al teatre, i el nostre criteri de selecció d'aquests teatres doncs, és inventariar els elements que tinguin certa rellevància històrica amb el teatre. Llavors, a partir d'aquí, el que vam fer és elaborar una fitxa d'inventari d'aquests elements que ens permetés a nosaltres reunir o sintetitzar totes les característiques que presenten aquest element en el moment que el van trobar. Val? I ara, just en aquest moment, ens trobem en aquesta fase de fer un anàlisi de cada un d'aquests elements que nosaltres estem inventariant. Després de la primera inspecció, m'ho van donar compte que els elements que més importància poden tenir, fora de llevar cap importància a la resta, tal vegada fossin tots els cartells de cinema, de les projeccions de cinema que s'han produït en aquest teatre. El volum que estem xerrant de cartells pot ser entre 800-700 cartells. Els cartells de cinema podem xerrar que estan des dels anys 50 fins a les darreries dels 90, que és quan encara el teatre encara funcionava aquí a Inca. Tot i així, en aquesta espera que veus aquí, també hem documentat cartells dels anys 40, dels anys 30, de representació més teatrals, no representació ja cinematogràfica, sinó més teatrals. Hi ha molts objectes que ara per diversos motius, com per exemple que encara moltes, encara hi ha corrent per tot, llavors tots els panells a lo millor d'electricitat que encara tenen connexió, que per nosaltres representen un valor històric, no els poden desmuntar. Això ens passa igual en les làmperes de Guardiola, saps? Que fins que no, és a dir, fins que no sigui el moment de que puguem fer això, pues, no sabem quan serà, si serà d'aquí dos mesos, si serà d'aquí un any, això no t'ho puc dir. La sala per a les projeccions també estem a l'espera, perquè també
aquesta maquinària és molt pesada, llavors també s'hauria d'estudiar un sistema per veure com la baixem en aquesta maquinària. Jo penso que és important aquesta tasca, perquè el que fem és una actuació, diguem, preventiva. És a dir, es fa un inventari de tots els béns patrimonials que hi pot haver aquí dintre del teatre, que això quedarà registrat i que en un futur jo espero que la gent del poble pugui gaudir de tots aquests materials amb els que nosaltres estem fent feina.